Estam a una mansió a Rocallisa. Un intrus entra per la zona de la piscina, però el que han sinistrat el neutralitza. Això és només un simulacre, però serà una realitat a partir d'ara, perquè és la primera urbanització de l'illa que utilitzarà dos cans per vigilar. Principalment el que volem és evitar tot el que sigui intrusisme, robatoris dins de cases. Hi ha vegades també que els lladres van caminant per muntanya o així, i a la nit també amb temes de seguretat el component dissuasiu és molt important. Creiem que prenent aquesta mesura no vindran els lladres aquí i s'aniran a un altre lloc. Els veïns han pogut comprovar de primera mà com treballen els cans. Rocallisa és la urbanització més grossa d'Eivissa i compta amb nombroses mansions. Aproximadament tenim uns 850 propietaris i tenim unes 130 vivendes unifamiliars grans. No hem tingut un robatori zero, el que sí que vull dir que evidentment estem molt per sota del que són els robatoris a la resta d'illa, que és una lacra que els darrers anys s'està implantant. En missions de seguretat i de vigilància, el perro le da un 80-90% más de efectividad, ¿no? Lo que el perro huele, lo que el perro encuentra, no lo puede ver una persona. Imagínate por la noche, un tío que se esconde detrás de una mata, el perro lo detecta perfectamente, ¿sabes? Por el olor, por todo. Y en una urbanización como esta, que es tan fácil entrar por cualquier lado, pues esto evita robos, evita muchas cosas. Durant anys, a Eivissa, els únics cans que treballaven en seguretat eren els de la Guàrdia Civil, al port i a l'aeroport. Des de fa uns anys també les policies locals es van introduir per detectar drogues i ara estan entrant amb força dins la seguretat privada.